mantenir-te sense moure't, eh? Com es nota que està més a prop, eh? Que està més a prop, perquè han entrat els últims, jo crec. Han entrat els primers? Clar, perquè està més a prop la boia. Que jo crec que són els que anaven més enrere. Mentre els benefici? Sí. Ja, en el vídeo sortirà molts cops que els tallo, perquè quan miro l'aigua no m'adono i se me'n van. A mi em passa també quan gravo.
cubo. Hòstia, vaya rotllo, tia, no s'acaba mai. Ahí queda una, ¿no? Estic agotada, ja. Cap aquí. Carau! Què en penses, Mima? Ara, ara, ara! ¡Ole! S'acabó. Estas fotos no. S'acabó.